Jo sí, la càmera no sé. Que diligent la Guàrdia Civil, no? Per a la concessionària. Escribes i acudixen. I això què? Cobren dels diners públics? Al servei de la brigada? Tan senzill que vera segur posar el semàfor en verd. Bueno, podem no ser mal pensades, igual estan multant a la concessionària per detenció, Sí, no? segurament. Perquè enretessa ahir, no? Enretessa ahir el vehicle més de 10 minuts. Detenció d'un vehicle de manera il·legal. Estaran fent això. A veure què pot fer. Grava també el rus de la policia i atures aquí de la pista. Tres minuts per a posar una multa. A veure. Ah, claro. No trobaran els poders de l'empresa. I no sabran qui és l'amo. Ja després Josep ens contarà què està explicant-li el Guàrdia Civil. Que està ahí assenyalant-li el semàfor i la barrera. Ja circula.